aquí em vol fer cas a mi, em prefereix a mi. Digueu, sí o no? Digueu, sí, digueu com estimat. A qui preferiu, a mi? A mi, que sóc l'amo de la disbauxa, de la luxúria, de la gràcia, de la follia, del cachondeu, o aquesta vella mestressa de patiment i l'abstinència, que de tan lletja i amargada odia la festa i la rialla. Com Jesucrist, a la seva passió, va haver de patir? Tu, i el teu poble, també haureu de patir. I si a mi no em vols fer cas, hi haurà algú que sí que li faràs. Calla, vella Quaresma, calla, no volem sentir els teus crits. Nosaltres et van donar 5 dies de regnat, sí? Bueno, I sí. tu, per excedir-te, seràs jutjat! No. Agafeu-lo! No. On estan els monjos? Agafeu-lo! No, que no. Escolta, ets un buscabregues, un divertit. Pel poder que Déu m'ha conferit i l'Església, jo et condemnaré. Mare de Déu, con la iglesia hemos topado. Jo et condemno a fer un seguici vergonyós pels pobles de Barberà. Sa satànica majestat, i he vingut amb els meus diables a lliurar el condemnat de la sentència, perquè morir cremat a l'infern és el seu destí. Aia, a l'Avern, amb nosaltres, de molts plaers gaudirà. I l'any que ve, per alegria de tots nosaltres, en Carnestoltes